en tot cas el holandès, per tant hi haurà corner favorable a Terrassa. Jeffrey Hogerborst, que ha tocat la pilota entrada per part dels jugadors del Terrassa, un equip al Terrassa amb Dani Marín. Ha desviat l'esfèrica el... Atenció a la jugada de Jordi Tarrés, el xut de Jordi Tarrés, la pilota molt col·locada, li ha faltat un pèl de força. Desvia l'esfèrica a Jeffrey. Ara és Orlandi que ha de baixar a defensar. Puja per la banda Curro, s'anticipa Jeffrey. 32 anys, 16 anys més que Bojan. Pilota Curro. Surt el Taix. Oportunitat del partit pel Barça B. Quina autèntica llàstima. Barcelona.